Em dic Rosa Maria Miró i llegiré el Salm 19. És un salm de David. Els cels declaren la glòria de Déu i l'expansió proclama l'obra de les seves mans. El dia emet el missatge a l'altre dia i la nit transmet el coneixement a l'altra nit. No hi ha mot, no hi ha vocable, no s'escolta llur veu, i en tota la terra s'estén llur cordill de mesurar i llurs paraules fins al terme del món. Déu ha posat per al sol un tabernacle en ells, i aquell surt com un nuvi de la seva cambra, està joiós com un valent per córrer la cursa. D'un extrem dels cels té la seva eixida i fa la seva volta fins a llurs extrems, i res no s'amaga de la seva escalfor. La llei de Javé és perfecta, restaura l'ànima. El testimoni de Javé és ferm, fa savi el senzill. Els preceptes de Javé són rectes, alegren el cor. El manament de Javé és pur, il·lumina els ulls. El temor de Javé és net, roman per sempre. Els judicis de Javé són veritat, tots els hora són justos. Més desitjables que l'or i més que molt or refinat. Són més dolços que la mel que regalima de la bresca. També el teu servent és advertit per ells. En guardar-los hi ha una gran recompensa. Qui pot discernir els propis errors? Deslliura'm dels que s'amaguen. També dels arrogants guarda el teu servent, que no em dominin. Llavors seré íntegre i seré deslliurat d'una gran transgressió. Que els mots de la meva boca i la meditació del meu cor siguin agradables davant teu, Javé, roca meva i redemptor meu.